Jo som Rosa Galiano, som treballadora social. Actualment estic treballant en aquest centre de servei social de Llevant Nord, que el barri de Pere Guerau és el seu objecte de feina. Però la meva relació amb Pere Guerau és molt més antiga. Jo me'n record, quan era petiteta, que la família anàvem normalment els dissabtes a menjar variats. I tenien dos puestos que per nosaltres eren el més bon de Palma. Un era el Porvenir, que ja el Porvenir ja es va tancar fa molt d'anys. I el segon era la Jovinense, que encara està oberta a Suquinetes. No? I els variats formaven part d'aquell imaginari infantil del cap de setmana festiu de sortir a sopar. No? I després, ja quan van ser més grans, se va com a perdre el tema aquest dels variats. No? I ara, potser feia 20 o 30 anys que no n'havia tornat a fer, i darrerament, degut a un grup de Facebook de gent que està recuperant els variats mallorquins, vaig saber que n'hi havia un aquí a la plaça de Pere Guerau, que era molt interessant, no? I vaig dir, ara aniré a tastar això. I vaig anar a la plaça, i un pastitó de la plaça me van fer un dels millors variats, que me va tornar tots els records dels variats de quan jo era petita, d'aquella alegria de compartir amb la família, les saladilles, les croquetes, i aquella festa. No? I això és una de les coses que també té aquest barri, que ha recuperat tota la part de variats, i encara n'hi ha bastant oberts.